Com podem crear un canal d'incidències a través del xat de Google, que és un canal que no castiga molt la connexió dels alumnes i a més permet que els alumnes ens compartisquen captures de pantalla de les incidències i fins i tot podem connectar una sessió de Meet en cas de necessitat. Com es fa? Doncs venim a Google Drive, entrem a la carpeta en què vulguem guardar-ho, jo estic en esta, en avaluació, nou, formulari de Google. Li donaré el nom de la meva assignatura, el codi, el formulari. Este és per a localitzar-lo jo en el meu disc dur, però així és el que veuran els alumnes. I només farem dos cosetes en este formulari. La primera és indicar una pregunta que serà opció de sí o no. Ja tenim l'enunciat que pregunta si dona permís per a formar part del canal d'incidències i l'opció 1 li posarem sí i l'opció no, ja està. I ara el que farem és en la configuració un detall. En l'apartat general indicarem registra les adreces electròniques i guardarem, amb la qual cosa només els alumnes que tinguen una adreça G-Cloud podran contestar al qüestionari perquè els demanarà accés i es gravarà aquesta adreça, amb la qual cosa no hi haurà possibilitat d'error en l'adreça, que és una cosa molt típica quan completem formularis. Ja ho tenim, fem clic en l'ull i podrem veure com queda el formulari. Recorda que este enllaç, esta URL que et selecciona així, és el que has de passar als alumnes a través d'un anunci en UA Cloud, per exemple, perquè puguen completar este formulari. Jo ja estic en la meva adreça G-Cloud, conteste que doni permís i envie. Quan ja tinc el formulari creat, me'n vinc a respostes i en respostes li faig clic al botonet verd i em crearà un full de càlcul amb el mateix nom del meu fitxer, del meu formulari. I així veieu que hi ha unes adreces electròniques que són de les persones que han contestat. Doncs aquestes adreces electròniques el que faré és passar-les ara a un grup de Google i després des del xat convidar a este grup. Ja veureu que és molt senzill. Me'n vaig a grups de Google i en grups de Google creo un grup. I li dono el mateix nom que la meva assignatura. Puc posar-li el nom, puc posar-li el codi, en aquest cas he elegit el codi. Cree el grup. Ja hem creat el grup i ara el que farem és fer clic en d'acord i venim així a gestiona els membres. I en gestiona els membres afegeix els membres. I ara me'n vinc així, copie les adreces dels alumnes, si en tinc 75, vinc a este requadre superior, les apegue i el missatge benvinguda. Afegim i ja els tenim dins del grup. Ara què hem de fer? Ara anem directament al xat de Google. Vinc a chat.google.com i cree una sala. Veieu així, que sembla que siga per a buscar? Doncs, a més de buscar, puc crear una sala. Creo una sala i el meu nom de la sala serà el codi de l'assignatura. La cree i ja la tinc creada així. Què faig? Afegeix persones i vots. No faré persones i vots, sinó que apuntaré el grup 24.500, que és la meva assignatura. Una invitació, s'ha llançat una invitació a aquestes persones perquè accepten estar dins del grup 24.500. Un missatge, com veieu així, per afegir-se a 24.500. Farà clic en l'enllaç, vindrà així, dirà següent, començarà i ja està així. S'unirà i següent. Pot activar les notificacions o no, això ja depèn de cada alumne. I ja està dins, veieu, tenim dos membres, el profe i este alumne que ha accedit per fi així i serà tan senzill com qualsevol incidència que hi hagi, obrir una nova conversa. L'alumne escriu el missatge, el llança i el profe pot accedir al missatge, que el profe seria este, missatge nou, i el veu. A més, si el profe en aquest cas haguera de respondre a l'alumne, fins i tot podria llançar una videotelefonada, una videoconferència per a indicar-li què és el que ha de fer o per a recaptar informació per el que siga. A més, podeu pujar arxius, a més de fer la videotelefonada, l'alumne també. És a dir, és una manera còmoda que també poden utilitzar des del mòbil i vos recomanem que la utilitzeu prèviament als exàmens, feu algun simulacre de xat en grup a través d'ací.